Durant tot el matí les han vist a la platja del Migjorn a Formentera, però la caravel·la portuguesa també ha fet acte de presència a les salines d'Eivissa. Es tracta d'una espècie de medusa de les més perilloses del món. N'han vist 6 damunt l'arena. Els serveis municipals han aixecat la bandera vermella i l'han mantingut durant tot el dia per precaució. Recordem que la picada de la caravel·la pot arribar a ser mortal en nins o en persones amb alguna patologia. A mi amigo ha llegado un mensaje diciendo que la policía había cerrado la playa en el parking y claro, pensamos que era una broma. Esperamos no arribin en Itàlia. Esperem que no arribi a Itàlia, però tampoc aquí, perquè l'illa té un mar molt polit i serà un problema per banyar-se a l'estiu. No se podrebbe fare il bagno, no tenemos ni idea. Veníamos a ver las salinas y pasar un ratito por aquí y ya está, no teníamos ni idea.